res, agrair l'assistència en aquesta roda de premsa dels mitjans de comunicació, companys i companyes, familiars i amistats i darrere. Avui som aquí, la Sílvia, en Robert i jo mateix, en David, per explicar una mica la sentència que va fer pública ahir, dijous 11 d'octubre, així com fer les pertinents valoracions polítiques. El quart company que falta aquí avui és en Guillem Colom, que no ha pogut assistir, que és el país de Gales fent el doctorat. Però, evidentment, ell és aquí amb tots nosaltres. No hem convocat aquesta roda de premsa des d'Endavant Mallorca i Alerta Solidària perquè, com la majoria ja sabreu, les 4 independentistes de Mallorca han estat absoltes de totes les acusacions. Primer de tot, i el més important, volem anunciar la gran alegria per la bona notícia. Després de prop de gairebé 2 anys de tenir una amenaça de presó sobrevolant els nostres caps, l'alegria de la solució és molt gran. Aquest 12 d'octubre potser sí que tinguem alguna cosa a celebrar. Quant a la sentència, volem ressaltar el següent. Segons la jutgessa, l'únic provat ha estat que els 4 independentistes varen anar a la manifestació nacional de la Diada de 2010. Fet, per altra banda, fet públic per tots nosaltres i conegut per tothom. De tota la resta, res. Res no ha estat provat ni demostrat per la Fiscalia i la Policia espanyola. Ni la col·laboració amb la crema de la bandera espanyola, ni les agressions al feixista que hi havia allà, ni les agressions a la policia. Res de res. A la sentència es deixa palès la gran quantitat de contradiccions en què entrà la policia, amb ella mateixa i amb els testimonis i acusats. La jutgessa a la sentència desqualifica les seves postures, les seves declaracions i dona credibilitat a les nostres, a les dels acusats, així com a les dels testimonis. La jutgessa diu: la versió de la policia no coincideix, que és un eufemisme per dir que la policia ha mentit. Malgrat la possibilitat d'interposar un recurs d'apel·lació, la nostra valoració és que és francament difícil. La jutgessa és contundent i clara en aquest sentit. Quant a les valoracions polítiques, volem dir el següent. Consideram la sentència una victòria política. Una victòria, a més, jugant a camp contrari com és la justícia espanyola. Però que ningú no s'enganyi. Aquesta no és ni molt manco una victòria de nosaltres 4. I tampoc no ho és per la bona feina feta pel nostre misser, Josep de Lluís, al qual volem agrair aquí de tot cor i moltes gràcies. Però no. Aquesta victòria és només de l'esquerra independentista i dels moviments populars que ens han donat suport durant aquells gairebé 2 anys. Sens dubte, sense ells i elles no ens haguessin sortit. Per això, moltes gràcies, companys i companyes. Tanmateix, malgrat l'alegria, hi ha diverses qüestions que no oblidar volem dir aquí. No oblidarem les declaracions dels policies que varen testificar el judici contra en Guillem Colom, que el varen assenyalar un darrere l'altre acusant-lo i mentint. Això no els oblidarem. Tampoc no oblidarem alguns d'aquells polítics progressistes que ens donaran l'esquena en els moments difícils participant així de la criminalització. I especialment no oblidarem mai les difamacions d'alguns mitjans de comunicació com El Mundo i d'alguns suposats periodistes com l'inefable Manuel Aguilera, que no dubtaren a estigmatitzar-nos i ferir a 4 persones, a nosaltres, l'únic delicte de les quals és ser independentistes. Tots aquells només diguin que el temps posa cadascú al seu lloc. I el seu temps ja ha arribat, i el seu lloc és el lloc dels mentiders i dels covards. Finalment, ja per acabar, volem solidaritzar-nos amb tota aquella gent dels països catalans que ha patit repressió els darrers mesos. Molt especialment tota aquella gent de Mallorca, estem pensant en el Kosovo de Felanís de 2011, tota aquella gent de la Conselleria d'Educació i Cultura, a la gent de Sóller, a la gent de Bunyola, en Enric i a tants altres activistes de Mallorca. En total estem parlant de prop de 100 persones represaliades els darrers mesos i que estan pendents d'aclarir quina és la seva situació. A tots ells i elles els desitjam la mateixa sort que nosaltres. I una abraçada ben forta. Això és tot, ja només afegir que ara més que mai, amb un gran somriure a la boca, podem dir ben fort i la boca ben grossa: companys i companyes, guanyarem!
Moltes gràcies.